Bona tarda, soc el Marc Baix Permanyer, creador, ideòleg de... Quin programa? Quants vam fer? Vam començar per la Ranya Arreu, mític programa d'humor, impressionant, seccions mítiques que segurament molta gent les haurà comentat, com la secció de l'Abella, col·laboradors excepcionals, Ana Arjona, Judit Serra, Jordi Alcoya, Toni Martí... Què més? La Montse va venir un dia també aquí a parlar. I després ara estem fent una nova etapa amb el meu amic Oriol, que abans m'ha dit Geni. I jo i el company Gascó amb la Tertúlia Codinenca, un programa superentretingut, cada 3 dimecres, o cada... Bueno, quan no juga el Barça ens escolteu a l'hora que sigui, després de les sardanes, vigileu, perquè, bueno, ja està. Volem la Tertúlia Codinenca que comenci una mica abans. Pau, ànims. Jo el primer dia vaig venir aquí pensant que tindria un paperet dins el conte, prou desenvolupat, i em vaig trobar que havia de fer de serp. Vaig pensar, i això què? Llavors, la Conxita, que bé ha dit que fa tots els animalets, va començar a fer, has de fer zzz, zzz, i tu estigua't atenta a com ho faig jo. Sabeu què va passar? Que quan em va tocar realment fer la serp, vaig acabar copiant l'animalet que va fer ella, perquè estava tan pendent d'ella que vaig fer el seu. Vam tenir que parar, la Marina va tenir que tallar i vam tenir que tornar a començar. Això és el que em va passar el meu primer dia, la novetada. Bé, primer de tot, felicitar a la ràdio per aquests 10 anys d'història. Amb aquests 10 anys n'han passat segurament moltíssimes. Com a tal, com Raja, nosaltres fa 5 anys que estem a la ràdio, i si m'haig de quedar amb una anècdota, que n'han passat moltíssimes segur, em quedo amb una veïna que ens escolta cada dijous d'aquí al costat de Can Buixó. Li feia molta il·lusió regalar-nos una ampolla de cava i a mig programa va aparèixer i ens va portar una ampolla de cava que la vam obrir i em sembla que no en va quedar gaire. Però bé, n'hi ha, com dic, moltíssimes. Segur que em podria explicar moltes, però em quedo amb aquesta perquè va ser molt real i molt xula. Felicitats a una codinenca i per molts anys, 10 més. Va! Només per felicitar aquests 10 anys d'una codinenca, que per molts anys puguin ser més. Jo ja no m'obré perquè amb 87 anys vaig trobar, al principi van començar, que hi havia l'Àlex Mir, tocaven sardanes, i vaig diversos dies i sentia sempre que era la mateixa sardana, el mateix disco. Vaig telefonar aquí a l'emissora i li vaig dir, escolti, si voleu us portaré discos i per què no bé en parlarem. Vaig venir, vam parlar amb l'Àlex, i llavors li vaig dir això, és que jo tinc molts discos de sardanes i si us convé us en deixaré perquè vostè no fa un programa de sardanes. Dic, és que haig de fer jo la meva edat. Llavors no tenia tants anys, I ho vam fer així, ens vam entendre i vam començar, que ell ja se'n deia va de sardanes. I vaig estar 7 anys o 8 aquí. Des del programa Anem a la muntanya us puc oferir, us passo una anècdota molt bona que vàrem tenir per poder presentar una etapa de la Pirena a Port Ainé. Vam poder reunir una colla d'ajudants i vam ensopegar que en Pep Parés, molt conegut i fill de Sant Feliu de Codines, era el president de la Pirena. Va ser un espectacle impressionant que vam recollir una sèrie de gent de Sant Feliu del programa Anem a la muntanya d'Ona Codinenca. Doncs jo fa molts anys que escolto Una Codinenca abans de formar-ne part i l'anècdota que tinc més curiosa, que en tinc moltes, és quan em van convidar al Narinant, la Judit Serra i la Caral, em van banar els ulls i em van fer reconèixer a una persona que formava part d'Una Codinenca. Jo el vaig identificar primer, sobretot amb la suavitat de les mans, com una dona. Em van treure la bena dels ulls i resulta que era el Jesús Carner, el nostre xusso. Vull dir que aquesta és l'anècdota més curiosa i a ell no li va sentar gaire bé això de la suavitat de les seves mans i que l'identifiqués com una fèmina. Per molts anys, salut i ràdio. Des de Londres i amb Una Codinenca sempre de fons, voldria felicitar a totes les persones que han fet possible que Una Codinenca hagi arribat fins a aquests 10 anys.
Encara recordo com vam començar el Tu Jugues amb la Lourdes i el Quim. I la veritat que em fa molta il·lusió veure que 10 anys després, amb diferents persones i amb un relleu generacional, el programa encara continua emitint-se. Per tant, voldria donar l'enhorabona a tothom. Hola, sóc la Suri del programa de Sexe i Ganxo. De totes, primer volia felicitar pel programa que estem fent tota la gent que està col·laborant amb la Ona Codinenca, felicitar-vos per aquests 10 anys, que sou tots estupendos, us conec a la majoria i sou genials. Anècdotes que volia explicar, la veritat és que n'hi ha moltes, perquè un programa com el nostre, que és molt actiu amb la gent que estem participant, i el tema sobretot que toca, que és el tema del sexe, doncs és un tema molt puntual i molt espontani, no? Però bé, una de les coses que m'ha sobtat una miqueta és el dia que vam parlar del consolador, que era un consolador on podies posar les cendres del difunt. I aleshores això ens va sobtar moltíssim, perquè a més era un consolador que portava música i bueno, era genial. I és una cosa que ens va cridar molt l'atenció i que el dia, la veritat, és que ens va empatar molt a riure. Moltes felicitats. Adeu! Doncs jo recordo un dels primers dies que fèiem ràdio, era el nostre primer any i vam entrevistar en Jacobo Rivero i ell és un reconegut periodista de bàsquet. Doncs aquell dia nosaltres gravàvem el programa a les 3 de la tarda i s'emetia a les 8. Doncs llavors quedàvem per escoltar amb els companys de programa per escoltar l'entrevista i aquell dia, després d'escoltar l'entrevista, recordo que el meu pare em va trucar i en comptes de dir-me les coses que havíem fet bé, sinó ens va dir tot el contrari, totes les coses que havíem fet malament, perquè com que ell sabia que la nostra intenció era entrevistar a periodistes bastant coneguts, doncs que no féssim més el ridícul com ell considerava que havíem fet aquell dia. I bé, recordo aquell dia perquè va ser una lliçó per part del meu pare i és un record que tinc en ment. Bé, fa 4 anys que estic a l'emissora. En principi tot va començar perquè un dia el Lluís Capdevila em va dir: escolta'm, tu que i el Bogonyà sabeu moltes coses d'una mica de tot, que sou una miqueta com un pou sense fons. Dic, home, tampoc n'hi ha per tant. Diu, sí. Diu, hauria de venir a l'emissora. I bé, i vaig començar allà quan encara estàvem a l'altra emissora allà dalt i, bueno, era una miqueta, com et diria, un raconet tancat allà dintre, una cosa petita, però bueno, vam començar el primer any durant els últims 2 mesos i després ja vam començar aquí i aquí hem seguit ja la cosa de les vivències, una cosa diguéssim com variada. Una vegada parlem de trens, l'altra parlem d'avions, l'altra parlem de ball, l'altra parlem una infinitat de coses. És un pou que no té fons i sigui que continuarem i no pararem. Som-hi! Nosaltres fa poc que estem aquí a l'Ona i fa poc hem començat un nou programa, a fer punyetes, i ens ho estem passant molt bé a cada programa i riem, però no en tenim moltes anècdotes i una d'elles és que la tècnica, enmig d'una tertúlia, li van preguntar una cosa i tenia el micròfon apagat, així que no es va enterar. Llavors vam haver d'improvisar dient que s'havia dormit perquè no quedés un silenci molt llarg. Jo més que explicar una anècdota, el que sí que recordo, i a més amb molt carinyo, són els començaments d'Ona Codinenca, aquelles emocions d'aquell primer dia, quan vam engegar la ràdio, les primeres paraules, els primers nervis, la tremolor que encara la teníem tots quan per primera vegada es va encendre el llum vermell i Sant Feliu ens escoltava, i recordo molta nostàlgia i molt carinyo, com deia abans, doncs aquests moments. Per mi és aquell moment que és l'essència de tot i que bé, han passat 10 anys de tot això i només, bé, felicitar a tots els que heu donat continuïtat a aquest projecte. Doncs era la setmana abans de les eleccions que vam estar a Ona Codinenca fent un especial i just aquell dia el Barça jugava la tornada de les semis de Champions i em va agafar el partit al programa. I vaig haver d'estar mirant el partit com vaig poder aquí dintre i llavors vaig haver de tornar a casa corrent per acabar de veure el partit. Doncs la meva anècdota gira entorn a la ràdio però també a la gent d'aquí Sant Feliu.
La meva anècdota se centra en que he pogut, gràcies a la ràdio, tenir el que volia de petit, que era conèixer gent de Sant Feliu, perquè sempre havia estiuejat aquí i no ho havia tingut, i gràcies a la ràdio he conegut a gent. I l'anècdota ve de que una de les persones d'aquí a la ràdio em recordava petit com el noi de la bicicleta i ara ha passat a ser la companya de la ràdio, de la feina i de Sant Feliu. Hola, mireu, jo recordo uns moments tan macos aquí, no per l'alegria que donàvem als nens que ens escoltaven els contes, això també em feia molt, però aquí ens ho passàvem magníficament bé. Resulta doncs, que jo recordo una anècdota, no me'n recordo ben bé perquè ja m'he fet gran, que em penso que era l'Anna. Aquell dia vam fer La Bella i la Bèstia, però nosaltres abans érem dones, si us recordeu, érem dones només, i no teníem cap home. I no sé qui va ser que el va treure no sé d'on, un xicot guapo, alt, simpàtic, més maco. Total que el va ver al moment que la bèstia es declara tot el seu amor, declara a la Bella. I bueno, li va sortir tan maco. I ella, en comptes de seguir el paper que portàvem escrit, no va dir, diu, ai, que bé m'ho has fet, i que bé, que maco. I mira, totes, vinga a riure. Vam tenir de tornar, ella, la Marina, a tornar a repetir-ho, perquè, escolta'm, no ens podíem aguantar el riure. Lucía, te'n recordes quan volíem marxar a la ràdio per apagar-ho tot i vam tancar tots els ploms de tot l'edifici? O quan fèiem programes que volíem que la gent ens truqués explicant coses i ens trucàvem entre nosaltres perquè ningú ens trucava i ens moríem de vergonya. Però el més típic és que cada dimarts, cada 15 dies, volíem entrar a la ràdio i ningú tenia claus. I vam dir, sí, havíem d'obrir pel WhatsApp i despertat tota una codinenca al grup i sempre s'oferia voluntària la Montse, la pobra. O si no, quan vam començar el programa vam fer tota l'hora del programa perfecte, d'aquells programes que ens els curràvem i de cop ens truca la Marta Verdaguer i ens diu tu que no esteu sortint. No teníem ni la ràdio encesa ni res encès, ho havíem fet tot en blanc. I s'aprovava Carnaval i estàvem dins d'aquest estudi i vam dir volem anar a Torelló, com hi anem? I vam dir muntem un bus amb el nom de Bacachuta i vam muntar un bus amb el nom d'una codinenca i ningú sabia de la ràdio. Però el més bo és que vam arribar allà i vam entendre malament el preu i ens demanaven 100 euros més i no el teníem. I teníem tot el bus carregat 70 persones. I quan estàvem cantant aquí dins el Bacachuta vam dir Pau, Pauet, vine'ns a veure, perquè era un sol que ens havia ajudat. I el Pau va vindre corrents fins aquí des de casa seva perquè ens estava escoltant.